Bon dia! Bon dia, guapa. Superbé la gala d'avui, no? D'ahir. Tremendo galón. Em va encantar el Tomàs cantant Serrat acompanyant amb sa mare. Que maco, per fer. Va ser tan bonic i, o sigui, justificadíssim que fos preferit, la veritat. Jo crec que sí, i la Sofia també em va agradar moltíssim amb la cançó del Lil Nas. És que s'ho va currar que flipes, tot i està assegurada. Sí, això és una cosa superpositiva, de que no va ser en plan ho faig i és igual perquè ja estic assegurada a la semifinal, sinó que s'ho va currar molt igualment. I, bueno, les altres noies... O sigui, mira, entenc que fessin fora la Paula, però és el que te vaig dir la setmana passada, que és perquè no té tant de recorrido com les altres. Sí, tot i que també penso que la cançó que va cantar a mi no em va agradar gaire com ho va fer, però perquè també és molt difícil de cantar Ventiladors. Vull dir, no és com cantable directament, saps? Ja, o sigui, és una cançó que jo crec que van anar a pillar allà, perquè havien de fer fora algú. Totalment. I la que també em va agradar molt i em va saber molt greu que la nominessin va ser l'Helena. No, a mi em va semblar criminal, això, criminal. Però bueno, tinc moltes ganes de veure la semifinal perquè no acabo d'entendre com es farà, tipus, i passaran 2 persones a la final, 4, no ho entenc. Qui creus que anirà a la final? El Tomàs segur perquè hi ha d'haver un home, bueno, un noi, i espero que l'Helena, la Sofia i l'Alexia, no? Sí, jo també crec que aquesta gent. Les que tenen més personalitats i les més explosives, i el Tomàs perquè tiene l'amor de toda esta gente. Tal qual, o sigui, el Tomàs crec que tothom l'estima, tot Catalunya estima el Tomàs. Claro, jo cada divendres faig un tuit posant Tomàs Hot, aquesta és la meva única aportació, i és una veritat com una catral, i a sobre canta molt bé i ho va fer molt maco. I tinc moltes ganes de veure la gala de la setmana que ve. Doncs sí, jo també. Ens veiem la setmana que ve, Galins. Adéu! Adeu!